La Diputació de Girona avançarà la meitat del fons de cooperació econòmica previst per aquest any 2020 als ajuntaments i consells comarcals de la demarcació. L'objectiu és garantir la liquiditat financera de les corporacions locals i que així puguin contribuir a la recuperació econòmica que es derivi de la crisi sanitària provocada pel Covid-19. La quantitat total de les subvencions que es donaran aquest any a través del Fons de Cooperació Econòmica és de 16.575.000 euros. El termini per presentar les sol·licituds per optar a aquestes ajudes s'hauria d'haver acabat el 19 de març, però donada la suspensió de terminis pels procediments administratius decretada pel govern estatal, els ajuntaments i consells comarcals tardarien força a rebre les subvencions. És per això que s'ha aprovat avançar amb caràcter immediat el 50% dels imports compromesos amb cada ens. I davant d'aquesta realitat, el que ha fet la Diputació no és altra cosa que fer un avançament del 50% del Fons de Cooperació Econòmica Local i Comarcal, que aproximadament són aquests 11 milions d'euros, 8 milions i pico en els ajuntaments i 2 milions i mig, una mica més, en els consells comarcals, perquè d'aquesta manera tinguin la liquiditat. El Pla de l'Estany es destinaran 577.972 euros. D'aquests diners, 199.416 euros es destinaran al Consell Comarcal i la resta, 378.556 euros, es repartiran entre els 11 municipis de la comarca. La quantitat més gran són els 139.746 euros que rebrà Banyoles. La resta de subvencions varien entre els 45.734 euros que rebrà Porqueres i els 16.613 que es destinaran a Crespià. En el conjunt de la demarcació de Girona, la Diputació donarà 10.934.532 euros a les corporacions locals. D'aquests, 8.287.500 euros seran pels 221 ajuntaments de la província i els 2.647.000 euros restants seran pels 8 consells comarcals. Es preveu que les corporacions rebin aquestes ajudes al llarg d'aquesta setmana.